El grup d'Esquerra Tortosa Sí, la CUP Tortosa, presentaran al pròxim ple una moció de suport als detinguts el passat 23 de setembre en el marc de l'operació Judas. Els republicans demanaran, però, que es vote per punts i no conjuntament per desacords en la moció que presenta la CUP. I lamentem que, després d'haver enviat aquesta moció a la resta de grups municipals en sensibilitat envers el tema, no s'hagi pogut arribar a un acord. És cert que Junts per Tortosa presentarà una moció semblant, més diluïda però semblant, però de la resta de grups municipals doncs, no hem rebut ni tan sols la proposta de poder sentar-nos a parlar. El primer que hem de fer és solidaritzar-nos amb aquesta gent, plenament solidaritzats. Entenem que se'ls ha detingut en ocasió d'una situació d'oportunitat política, però d'aquí a incidir en pronunciaments que tinguin un abast jurisdiccional, jo tinc que no toca. El PSC Tortosa i Esquerra coincideixen en una altra de les propostes. Es tracta de crear una ordenança que regule l'ús del patinet i altres vehicles elèctrics que en els darrers mesos han proliferat al municipi. Els republicans aposten per crear una taula de mobilitat i els socialistes per fer una normativa específica que actualment no existeix a l'ordenació municipal de circulació. Establir una nova regulació, com quins són els usos, els diferents tipus dels vehicles de mobilitat personal, quins espais poden circular, a quina velocitat, quines són les condicions que tindran de permís per accedir a via pública a cada tipus de vehicle, o bé que s'inclogui una modificació com es va fer en el cas de la bicicleta, que s'inclogui una ordenança de circulació. Per tant, o una cosa o l'altra. Que això, aquesta nova regulació, sigui desenvolupada per un grup de treball dintre de la Comissió d'Espai Públic. El PSC també posarà sobre la taula una moció en resposta a l'amenaça d'Endesa de tallar el subministrament elèctric a les famílies en situació de pobresa energètica. I d'altra banda, la formació anticapitalista també portarà aprovació a actuar contra la nova llei de contractes i serveis a les persones, l'anomenada Llei Aragonès, que suposarà la semiprivatització d'alguns serveis públics. I el principal grup de l'oposició, Movem Tortosa, reclamarà més manteniment i millores en diversos espais i equipaments del Regués. Demanarà actuacions de millora al parc infantil, corregir les deficiències de la coberta del local de Vall d'Hivern i solucionar els problemes d'abast del sistema de megafonia.